presentem primer nosaltres. Ell és Jordi Sancho. Gràcies. Jo soc Elisenda Rosàs i vos parlarem dels calvaris que ha tingut Alcanar, de la seva evolució històrica i de les perspectives de futur que afronten. Per començar, volíem llegir-vos un fragment que va escriure Josep Maria Espinàs del Calvari de Callosa, que és un poble de la Marina Baixa, però que ens serveix per parlar de tots o de molts calvaris del País Valencià i del Bisbat de Tortosa, que és un lloc on hi ha molts calvaris als pobles. I diu... Espinàs primer explica el poble de Callosa i quan hi ha explicat el poble diu: no gaire lluny hi ha el Calvari. Com en tants pobles valencians, s'ha aprofitat un turó per obrir-hi un camí en ziga-zaga, plantar-hi xiprers i muntanya amunt el seguit d'estacions del Via Crucis. Cada capelleta té una fornícula i a la paret del fons unes rajoles amb els personatges sagrats. Aquesta explicació que dona Espinàs serveix per explicar aquest espai concret, que és un espai dissenyat específicament per dur-hi a terme un ritual, que és la celebració del Via Crucis. Per entendre el Calvari, que és aquest lloc on se celebra el Via Crucis, primer s'ha d'entendre què és un Via Crucis. Estem acostumats a veure Via Crucis, a vegades algun segur que heu participat, però està d'entendre una mica el detall d'aquest ritual, que és una representació de la Passió de Jesús, una representació en el sentit que és una cosa que es torna a fer present i que permet a la gent del poble acompanyar Jesús en un relat, una història, que és la història des que Jesús és condemnat a mort fins que Jesús és posat al sepulcre. Aquesta història, que té un inici clar i un desenllaç fatal, se divideix en 14 capítols i són 14 fets concrets d'esta passió que passen, en general, dins de Jerusalem. Jesús és condemnat per Ponç Pilat dins de Jerusalem, llavors ell mateix ha de carregar la seva creu i anar al Calvari. El Calvari és un turó que hi ha als afores de Jerusalem, que significa el lloc de la calavera, perquè és el lloc on s'executaven els condemnats a mort. Llavors, les 8 primeres estacions, els 8 primers capítols d'aquesta història passen a dins de la ciutat de Jerusalem, que és quan Jesús és condemnat a mort, porta la creu a coll, cau la primera vegada, troba sa mare pel carrer, van passant un seguit de coses. Arriba un moment que ell surt per les portes de la muralla de Jerusalem i comença a pujar al Calvari. I aquí comença la tercera caiguda, que és la 9a estació, i fins a la 14 li passen coses quan ja està al Calvari, que és que el despullen dels vestits, lo claven a la creu, mor, lo baixen i el donen a sa mare i al final lo fiquen al sepulcre. Aquesta història té una preqüela, que és el caldo de cultiu que porta Jesús a la condemna i són aquestes coses que coneixem tots, que venen a Jesús per 30 monedes de plata, a l'opetó de Judes, que Pere nega 3 vegades ser amic de Jesús, totes aquestes coses que són aquest caldo de cultiu, també tenen una translació a un ritual que és la recitació de les lletanies, que abans que comenci el Via Crucis se resen aquestes lletanies. Al Alcanar tenim aquesta música que se resa cada any des de temps immemorials i formen part també d'esta narració. El Via Crucis del Divendres Sant, que ara el coneixem, que es fa tot dins del recinte del Via Crucis, i no sabem si abans també era així o era diferent, després Jordi us ho explicarà una mica, és espectacular perquè no només se celebra, se resen les 14 oracions, sinó que hi ha un càsting en els malarmats, en Judes, en tot un seguit de personatges. Hi ha una banda sonora perquè hi ha una gent que canta i acompanya musicalment el Via Crucis i hi ha una localització concreta que és el Calvari. I tot això, l'objectiu és representar d'una manera molt evident i molt directa aquesta passió de Jesús, acompanyar-lo personalment en ell a la creu per tot el seu suplici i també perquè negar-ho, guanyar-se indulgències per no haver de
completar les penitències imposades en les confessions de les persones, que això també era un altre motiu que fomentava molt la devoció popular. I aquí tenim la música del Via Crucis, que té, de les 14 estacions, té 3 músiques que es van alternant. Bé, aquí tenim una planimetria de com és Alcanar, una fotografia aèria. Alcanar té en la seva història 2 calvaris, que nosaltres diferenciarem en Calvari Vell i Calvari Nou. El Calvari Nou és l'actual, el que trobem al capdamunt del carrer Sant Pere, i el Calvari Vell, que és el que parlarem, estaria aquí. Això és la serreta del Mirador, dalt de la serreta, allà estan els repetidors, les antenes. I la primera referència que tenim al Calvari Vell la refereix el canonge Matamoros a la història de mi pueblo i és del 7 de juliol de 1628. Allí hi ha nota en un protocol notarial que el Calvari Vell se troba, refereix un remolí de vent que assota tota la part d'aquella banda del poble i per situar el remolí de vent explica que s'havia format poc més o menys a la meitat del camí del Pou de les Vinyes en la baixada de la creu, és a dir, hi havia una creu de terme que les que hi ha a l'entrada i sortida del poble, el Llecona ahir ne comentàvem, estos peirons, passat el Monte Calvari fins a la Cova Xica per baix de la serra. La Cova Xica baix de la serra hem pogut especular si era les coves de Terrassola que coneixem a dia d'avui al carrer del Camp, a la zona que fa així com una curva entre el carrer del Bruc i el carrer del Camp. Allí on se trobava, per tant, podem situar-ho quasi sense marge d'error. A més, el canonge Matamoros ens continua explicant que estava a la Loma de les Eres, a on desemboca la calle de l'Arrabal. Per tant, sabem que estava per allí. Respon una mica al que ha comentat la Eli Ans. El patró dels Calvaris no deixa de ser un recorregut zigzaguejant en els xipresos, que són, no deixen de ser l'arbre per excel·lència de la solemnitat cristiana, els cementaris també tenen xipresos, i que es trobava, a més, en un punt molt important. Aquí comença, no sé si es veu el ratolí, se veu? No, és igual. Comença, just aquí, si resseguim, hi ha una sendera que és el lligallo del Coll de les Forques. Jo sé que alguns d'aquí, aquest nom els és bastant familiar, perquè era l'omelic, l'embrió principal, el cordó umbilical per on va vindre els pobladors d'Alcanar segurament en època moderna. És un camí que comunicava, crestejant tota la serra de la vila, el que era conegut com la Serra de la Vila, fins a arribar al Castell d'Ulldecona. Aquí estava el Calvari. El Calvari el tenim referit ja al segle XVII. Al segle XVIII és importantíssim perquè és on se tanquen alguns dels principals filipistes durant la Guerra de Successió, que n'hem comentat abans. Benet Prima Vinyals puja al Canar, refugiat de Vinaròs, a l'estiu de 1708 i la tonyinen precisament a la capella del Calvari, una capella que estava dedicada a Santa Madalena, com passa en altres pobles, al Llecona, per exemple, el Calvari Vell, que ha quedat fossilitzat en el nom del carrer a l'entrada, era la capella de Santa Madalena, i era una capella, a la tarda potser me'n parla una mica Joan Hilari Muñoz, però la visita pastoral de 1783 molt explica perfectament el bisbe Cortés i Larraz, i la refereix com a Castavient i con sus herraduras correspondientes, però 11 anys més tard el bisbe Salinas la troba absolutamente intransitable y en tal disposición que en ninguna manera se pueda celebrar el santo sacrificio de la misa hasta que se componga en debida forma. Per tant, ja veiem que és una estructura antiga que cal anar-se refent. No sabem si es refarà o no, però el cert és que a l'octubre de 1835 entren les tropes carlistes de la mà del general Cabrera i venen pel lligalló del Coll de les Forques, és a dir, venen crestejant des d'Ulldecona, des del Remei, que estaven acantonades, venen crestejant, entren al poble per l'entrada principal, que encara era el Mirador, i es bomben les restes que quedaven més o menys malmeses del Calvari. Ara ens és complicat, perquè nosaltres veiem la plaça del Mirador tal com està, però com devia ser aquell Calvari? Mireu, aquesta foto és del Calvari de Gandesa. Devia ser una cosa així, és a dir, una serra pelada, no en parets com la veiem ara, i en les estacions, en les creus, en les capelles que hi ha, i a cadascuna se para, se resa, se canta, si és que es cantava, suposem que sí, i es continua fins a arribar a l'esglesiola. Aquesta també és de Gandesa. Això són fotos de l'Inventari de Patrimoni Arqueològic que va fer l'any 85, la Vicky Almuni, no sé si està per aquí, i aquesta és la capella de Santa Madalena, precisament del Calvari de Gandesa. Devia ser una cosa així, la d'Alcanar, 35 metres quadrats aproximadament, que coronaven este cim de la muntanya de la Serreta, on estava el Calvari Vell.
S'esbomba el Calvari Vell i se n'ha de crear un de nou. Passen 20 anys, a 1835 ens explica el canonge Matamoros que gràcies al pietós farmacèutic Miquel Gil, l'apotecari, a dia d'avui sabem que no només va intervindre Miquel Gil en la creació d'aquell Calvari, sinó que la família, una família que es diuen Fibla, que estaven emparentats amb l'Agustina Gil, que han llegit, Josep Ans ha llegit el Testament, van també finançar part, com a mínim van donar els terrenys, perquè aquella serra encara forma part de la família, per construir el Calvari nou, i en lo fan aquí, a la part superior del carrer Sant Pere, en confluïció amb el carrer Sant Pere i el carrer dels Dolors. Significativament, perquè la capella que hi ha estava consagrada als Dolors, a la Verge dels Dolors, i no deixa de ser un penitencial religiós. Ens ho comentàvem fora del micròfon en l'Eli, perquè també hi ha una sèrie de capelles, 7 capelles, que són els 7 dolors de la Mare de Déu, que són les esclaves, i que és una cosa que es repeteix constantment en la religió i a més aquí a les nostres terres. Este Calvari és també igual que l'anterior, zigzaguejant. No. Està és igual, no passa res. Està una mica deformat, però ens ho imaginem igual. Espereu que ara s'està... És un Calvari zigzaguejant, suposo que dels que estem aquí molts l'haurem recorregut o com a mínim l'han vist, o tenim alguna noció del que és, que té uns murs exteriors que en l'altre segurament no estarien, i a la part superior, en els xipresos una vegada més, les 14 capelles, com sempre, unes capelles que van ser fetes contemporàniament al 1855 i que es van restaurar al 1968, les va restaurar Rafael Guallart Carpí, que era un pintor molt interessant, la seva obra de Castelló, i les van fer a la fàbrica del comte d'Aranda, de l'Alcora, a l'Alcalaten, i les van portar pintades. Si aneu, si vos hi fixeu i aneu, estan les cares, això és com a curiositat, ens també comentàvem, les cares dels ruïns de cadascuna de les estacions, dels legionaris romans, estan picades totes, estan així en sanya, a més, o sigui, s'han ensenyat una mica. Les de Jesús, les de la Verònica, les de Simó el Cirineu, aquestes no, aquestes s'han salvat, però les altres les han picades totes, no? I com era aquell Calvari? Este Calvari nou té una reforma l'any 68. De fet, si aneu, en terra hi ha una llosa de pedra que explica, inaugurat el 1855, restaurat el 68. Abans de la restauració, com devia ser? Més o menys igual, però la porta era diferent i era així. Era una porta que vos recorda, esta porta de Calvari. A quina altra porta vos recorda d'Alcanar? No vos recorda cap porta? A la porta del cementeri, algú ho ha dit, Marc, ho has dit, per aquí t'he vist que ho has dit. A la porta del cementeri és la mateixa. En això no volem dir que el traçador sigui el mateix, que la factura fora la mateixa, però sí que coincidia. I més o menys, mireu, Santiago Rossinyol, que era un pintor molt interessant del modernisme, noucentisme, pinta una sèrie de calvaris. I en pinta un, que és el Calvari de Sagunt, que és este, i fixeu-vos la semblança arquitectònica, la tipologia, que és molt igual en esta porta i en estos xipresos. D'acord? Continuem, entrem per la porta, continuem el nostre recorregut, m'anem cap amunt. Aquesta foto és espectacular, a mi m'agrada molt. Sé que aquí hi ha familiars, aquest home que surt aquí en ulleretes, el tio Borretes, sé que aquí hi ha familiars, detrás està el tio Agustí de Calot, el capellà, que és mossèn Enrique Farnós i Batista a l'Escola, és una meravella, aquí podríem estar parlant d'aquesta foto molt de rato, però en les capelles que apareixen, en aquestes capelles que ja dic van ser restaurades l'any 68 pel pintor Guallart, i arribem fins a dalt de tot. Aquí tenim una vegada més les capelles, aquestes capelles en forma de fornícula, de capella com a tal, de capella per dipositar-hi un sant, però en lloc del sant estan les manises, d'acord? I la capella de la part superior. Aquesta capella dels Dolors, que a dia d'avui està intransitable, després veurem algunes fotografies perquè s'ha convertit en un magatzem de basura, literalment, perquè ja no hi ha quasi altar, no hi ha els banquets, evidentment tot això s'ha perdut, i és un dipòsit simplement. En aquesta espadanya, que segons ens explica el canonge Matamoros, l'espadanya és la campana de dalt, el trosset que s'alça de muret per aguantar la campana, lo financien els Andreus, lo financia concretament mossèn Andreu Sancho, exclaustrat de Benifassà el 1835, una família molt influent, com ja hem comentat també anteriorment, i aquesta capella també se refà, té algunes reformes a la reforma de 1968, d'acord? La capella, una vegada més, la capella superior, i l'arc de l'entrada, que ara en parlarà la Eli arquitectònicament.
Sí, quan l'any 68 se decideix fer una reforma del Calvari i fa aquesta reforma Jean-Paul Brousset, que és un artista intel·lectual francès que passa temporades aquí al Canà, i ell fa una intervenció pròpia de l'època que d'alguna manera entenem que pretén mediterranitzar l'espai, com si en una visió que ara la trobem anacrònica i segurament desencertada, de deixar els murs de pedra vista i buscar geometries molt simples, ell fa que el Calvari, que era un lloc completament pintat de calç, encalcinat, fa repicar totes les parets excepte les capelles. Això, que d'entrada és una pèrdua d'uns valors artístics i històrics, penso que també pot tenir una lectura positiva, que és que dona un nou aspecte que és interessant també del Calvari perquè fa que les estacions prenguen més importància en un context d'un espai terrós en els murs de pedra seca, que tot és marró, les capelles, que totes miren, quan entres per la porta, te miren totes, i com tens aquesta ziga-zaga que puja, acabes tenint com una cosa escenogràfica en les 14 capelles que et miren i que són blanques i que et permeten identificar molt més fàcilment la capella, l'última capelleta, que és la capella que hi ha damunt de la llinda de la capella principal, que és exactament igual que les altres. I aquesta intervenció afavoreix això. I llavors també substitueixen la porta principal, que era com més abarrocada, la substitueixen per una d'unes geometries molt més pures, que es veu com molt més clarament dels anys 60. I aquesta imatge també ens pareixia interessant perquè segurament de forma casual, però la porta del Calvari està perfectament enfilada en el cimbori de l'església, que són dues intervencions, tant el cimbori de l'església com el Calvari, dues intervencions de mitjans del segle XIX. I aquí tenim això que Jordi vos contava, que els personatges ruïns s'han... Com se diu ara això? Hi ha una paraula que és com anul·lat o s'han abolit del discurs. I després hi ha un altre tema que ara Jordi també us comentarà, que és l'estat en què es troba el Calvari, que és en general bo i se fa mínimament un manteniment, però que és fàcilment millorable. Realment el Calvari no està en un estat ruïn, és a dir, no podem posar una alarma sobre l'estat del Calvari. Sí que està deixat, està molt, molt deixat, però no cau res, ni és una cosa que d'avui per demà ho pereguem. Però s'ha d'anar fent un manteniment, perquè el Calvari és una cosa, ens han parlat de patrimoni de cisternes, ara parlem de patrimoni de calvaris. El Calvari no és només una cosa de religió, és una cosa com a poble, això és important i és una de les conclusions que hem de traure, ara després passarem a la següent diapositiva i ja serà la conclusió final, però una de les conclusions que hem de traure és que els calvaris no deixen de formar part d'una cultura, en aquest cas canareva, que ja veiem que està arrailada com a mínim des del segle XVII, des de 1626, i el 1628 ja existia, per tant és anterior. Per tant, hem d'intentar tots, en la mesura en què puguem, contribuir anant-hi, contribuint, saber que existeix, contribuint estudiant la seva història, sabent què s'hi va fer, qui pugui, i l'administració és qui té la competència bàsica d'això, mantenint-ho de la forma correcta, destinant-hi partides pecuniàries, destinant-hi personal, mà d'obra que s'encarregui de fer aquestes reformes, etc. Perquè l'estat de les capelles, que ja veieu, això als historiadors i als arquitectes ens dona una informació, aquesta foto, increïble, perquè ens diu que baix de l'arrebossat blanc hi havia alguna cosa com unes manises blaves lluentes. Però això és el que no hauria de passar. O sigui, per una banda és bo que passi això, però per l'altra no. Preservem-ho. Perquè, el que comentàvem abans, la situació dels arbres és la que és, la situació de tot l'arbrat que hi ha
que és indicatiu de que és un edifici religiós i que és lo propi de la zona, igual no posaríem, no sé, xipresos a un lloc d'anar de festa, no? Posaríem, no sé, altres floreres més alegres, més d'això, no? Al Calvari hi ha unes plantes, hi ha uns arbres, hi ha unes flors que són especials pel Calvari, ja ho hem comentat abans. És el que és i cal fer un manteniment, i la part interior de la capella que ja veieu, és un magatzem de quan se feia el pessebre vivent a Vilo Tempore i que de moment allí s'ha quedat petrificat i ja està. La capella normal no és visitable, de fet quan se fa el Via Crucis no s'entra a l'esglesiola que era dels Dolors, ara ja no és de res perquè ja veieu que és un magatzem, i potser caldria també posar-la en valor. I ràpidament dues conclusions per acabar. Una és que el Calvari és una cosa de tradicions i és una cosa que, tot i que avui dia ja no tenim una tradició de fer i anem els divendres, si aneu els divendres, jo vos animo que aneu, els que cantem els divendres al Calvari és una llàstima perquè ha anat així la cosa de fa uns anys en aquesta part, aneu que sigui per anar. I si no hi voleu anar, doncs no hi aneu, escolteu, però aneu que sigui per anar, perquè mereix la pena i és una cosa tradicional que hi ha tradicions que són innòcues, hi ha altres que no ho són tant, però hi ha tradicions que són innòcues i que potser estaria bé que anéssim recuperant perquè és una cosa de cultura d'Alcanar, com a mínim, des de fa 400 anys, repeteixo, d'acord? I no deixa de ser una part de la història molt interessant. I l'altre, el tema de la preservació i la recuperació. Això és de titularitat municipal. El registre de la propietat d'Amposta l'any 40, Ramon Queralt la va inscriure com a de l'Ajuntament, és a dir, del comú del poble. A qui li correspongui, no sé si està entre nosaltres, que en fem entre tots compte i càrrec, perquè no deixa de ser una part del patrimoni molt interessant i quasi oblidada. Nosaltres hem proposat molt agosaradament una possible via de sortida. Ja hem comentat que el tema de la festa totalment aniquilat, però, per exemple, a Tarragona i tot això bíbliques o relacionades a l'Església s'han fet jardins bíblics. Per tant, potser una de les sortides seria fer un passeig, fer un jardí i que fos un espai més dins del conjunt del poble, que fos transitable, que estigués obert, perquè no ho està tampoc, has d'anar a demanar la clau a les veïnes per pujar-hi, no? Que fos obert, que estigui transitable, que sigui perfectament accessible i que constituïsca un passeig més i un pulmó verd, perquè no deixa de ser un dels pulmons. Al Canà n'hem carregat molts de pulmons, no deixem que carregar-me'n més, ens han carregat diverses coses, no diré ara el que, però el Calvari no deixa de ser un pulmó verd i pot ser una possible explotació en aquest pulmó verd, per exemple, un passeig que inclogui un jardí bíblic, en plantes, de divers bíblic, o un jardí en general, bíblic perquè parlem de religió. Per tant, tinguem en compte el Calvari, que forma part del nostre patrimoni, sobretot disfrutem-lo perquè el tenim molt oblidat en un confí del poble allà dalt, a la Serreta, i aprofitem-lo entre tots, gaudim-lo perquè bé s'ho mereix. Gràcies. Gràcies.